Parlem de les intel·ligències? Sí, de les set intel·ligències. Tenim set intel·ligències, no una. Ja fa temps que ho sabem, des de l'any 1979, que el Gardner, un senyor molt estudiós, a la Haia, va descobrir les set intel·ligències. Estan rodant, se sent parlar des del 1990, el Goleman, que és un escriptor i era psicòleg, la va posar en vigor aquesta realitat, no de les set intel·ligències, sinó de la intel·ligència emocional, que són dos d'elles. Què succeeix? Doncs succeeix que és molt important que els pares ho sapigueu. És molt important que tinguem clar que el meu fill, a lo millor la informació li entra per l'hemisferi dret o per l'hemisferi esquerre. Si li entra per l'esquerra, memoritza molt abans de comprendre. Vol dir que pot anar ràpid a memoritzar. Si li entra pel dret, necessita comprendre abans de memoritzar. I això vol dir que necessita una mica més de temps al principi. Un cop ja sap que és l'hemisferi dret o ja sap com li entra la informació, ja es van creuant dintre dels hemisferis i ell ja sap com fer funcionar tota la seva estructura. Les set intel·ligències, us les dic, tinguem-les pacients. Una, lògico-matemàtica. Dues, espaial. Tres, verbal. Quatre, musical. Cinc, kinestèsica. Sis, jo amb mi, intrapersonal, que és l'emocional, i la jo amb els altres, que és la interpersonal. En parlarem properament. Recordeu, és important saber que en tenim set.